La següent pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió, l'honorable senyor Artur Mas. Moltes gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, un petit aclariment abans d'entrar en la pregunta. S'ha parlat en aquesta sessió del tema d'infraestructures. Jo només els voldria recordar que totes les grans infraestructures que s'estan fent a Catalunya en aquest moment van ser aquelles que es van generar entre l'any 96 i l'any 2000. I si no, facin una cosa. Diguin-me una sola infraestructura que s'hagi programat en els últims 4 anys d'aquelles que se'n diuen de sentit general de país. Una sola. I aleshores parlarem clarament d'aquestes altres coses. Ho dic només a nivell d'aclariment. La pregunta. Es qüestiona des dintre del govern de la Generalitat la seva manera com a president de relacionar-se amb el govern espanyol. Ho hem sentit aquestes darreres hores i aquests darrers dies, no? Més enllà de les declaracions i de les opinions que tinguin membres del seu govern, crec que és interessant, avui que estem en una sessió pública i no en una sessió secreta com és el govern, que vostè ens digui com a president de la Generalitat quina valoració fa, si pot ser una mica exhaustiva, de la manera en què el govern espanyol del Partit Socialista es relaciona amb el govern de la Generalitat i quina eficàcia té aquesta relació.